El català retrocedeix. Als carrers, als llocs de treball i als algoritmes digitals. Les dades ho documenten de forma inequívoca. Menys del 36% dels residents a Catalunya usen el català com a llengua habitual. Per primera vegada per sota del 40%. Al Poblenou, l'atenció oral en català ha baixat del 69% al 48% en 5 anys. No per llei, per pressió demogràfica i econòmica. El cas Atikko, del juliol de 2026, ho il·lustra, una treballadora acomiadada per parlar català a una empresa barcelonina. No és un cas aïllat. A les xarxes socials, el català és marginal. Els algoritmes distribueixen en funció del mercat. I el mercat en català és petit. Segueix CatFutur, en català.